Ei, bones famílies, soc l'Esteve Rovira d'Airteam i avui toca trail running per la illa de la Palma. Avui correm la Marató de Transvolcània, by UTMB. Seran 45 quilòmetres amb 2.816 positius i 3.372 negatius. Sortim des del Pino, des de la Virgen, el Paso, a 853 metres del mar. Fem 2 quilòmetres fins pujar al Reventón, on iniciem el GR131, tot recorrent tota la caldera de Taburiente, fins al punt més alt de la illa, 2.420 metres, al Roque de los Muchachos, que serà el quilòmetre 22. Des d'allà iniciarem un descens vertiginós de 17 quilòmetres fins al nivell del mar, a Tazacorte, on no acaba aquí la festa. I iniciem una última pujada fins a la població de Llanos, per creuar la línia de meta. I què? Comencem, no? M'acompanyes? Anem-hi! Ja estem aquí, a l'Isla de la Palma. Anem a buscar un sal. I a veure què ens diuen, no? Marató Transvolcània. M'acompanyes? Anem-hi! Poniendo su impronta en la organización, obviamente, cuando hablamos de la organización de la prueba, que nace desde ese soporte, desde el alta detrás, desde la élite a la cola del pelotón. 3, 2, 1, arriba esos brazos, arriba Transvolcània, UTMB, sí señor. Vamos arriba, vamos todos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sale. Transvolcània Maratón. Vinga, anem-hi! Gairebé 2 quilòmetres, 336 positius.
Aquí amb el Marcel. Bones. Cristina, busca el vídeo. Sí. Batalló Esteban. Gairebé 1.000 positius amb 5 quilòmetres 600. Una hora. Tela, 8 quilòmetres 600, 1 hora 36, 1.218 positius. Quilòmetre 10, 200, 1.246 positius, 1 hora 47. Patint. Quilòmetres i mig, 1.680 positius, 2 hores 40. El terreny em fa mal la planta del peu dret. Això no excusa. No. És una realitat. No sé jo què passarà a la baixada. Hem passat al Pico de la Cruz. Ara que baixar una miqueta fins allà. Ahí está, ¡La Vulcánico perdido! Hombre, estamos aquí para algo. Em fa mal el peu dret, la planta, i aquestes pedres són tremendes. Queda molta cursa, Allà és el Roque.
Menos de 4 horas, Roque de los Muchachos. Tener fe, creer. Ustedes pueden, ánimo, venga, muy bien. Vamos, Angie, venga, vamos, ánimo. Venga, muy bien. ¡Ánimo! Fet. Molt bé, hem fet. No arriba a 4 hores. Roque de los Muchachos. 22 quilòmetres 300, 2.114 positius. I ara ens toca molta baixada. Intentarem que els músculs aguantin i sobretot la planta del peu, que és la que em fa patir. Continuem. Això és fantàstic. Quilòmetres 700, 2.200, 4 hores 37. Zona de Pinassa ja. Sortiràs del meu vídeo, Gràcies, tio, bona feina. Records del Jordi. Quilòmetre 31, 300. Anem bé baixant, anem bé. Buenos días. ...34 quilòmetres... 5 hores i mitja... Hem fet una baixada de puta mare... Perdó... Tinc... un isquio que vol una rampa, però... encara queden 12 quilòmetres, Allò ja està, allò ja no és, però encara ens queda, Ens queden 9 quilòmetres, 4 de baixada i 5 de pujada, cuidao, There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn. Quina baixada! Increïble, Our first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Uah, quina calor! Molta calor. Penseu que he de pujar per allà, encara. És que no s'ha acabat la cursa, queden encara 5 quilòmetres. Estic bastant cansat, Loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Com m'agradaria que acabés aquí. Life before you, that's fact. Sí, anem per la platja.
una volta que anem per aquell sender que és horrorós. Un cop t'has matat allà, pujada, 370 metres, 400, queden 5 quilòmetres. Tots anem així, Vamos a ver que se está grabando. Ya ha llegado el momento, vamos a ser protagonistas con el camión. Ya está llegando el momento. Eva Rubira, enhorabuena Esteban. Bienvenido a esta meta Transvulcania. Ei! Aquí acaba el vídeo de la Transvulcània. Espero que us hagi agradat. Per mi ha sigut un plaer poder transmetre tot el que vaig viure en aquesta cursa. Doncs això, si no s'ha subscrit, si vols fer una m'agrada o un no m'agrada, un comentari, i ens veiem a la propera. Adeu!